Molt bones, amants de la informació. Què tal, com estem? Benvinguts a un nou vídeo del canal i avui estic aquí amb la Marta Ferrer. Què tal? Hola, què tal? Encantada d'estar aquí. M'he estat mirant a veure si tenies perfil a Viquipèdia o a LinkedIn i he vist que vas estudiar per ser periodista, oi? Bueno, més o menys, sí. Vaig fer comunicació audiovisual, Sí, perquè estrictament el periodisme no era ben bé el meu, i sí. llavors vaig fer comunicació audiovisual perquè m'interessava més el món del cinema, de la televisió, tot això. I al final he acabat treballant de periodista perquè la vida dona moltes voltes, però sí, més o menys. Entre la comunicació audiovisual i el periodisme no hi ha molta diferència segons com. I ara estàs sent guionista del programa El Suplement de Catalunya Ràdio. Sí, és el Però 5è any ja que estic aquí. el cinquè no està malament, ja són anys. No, ja són anys, sí, ja són anys. Però a tu t'agrada més que et diguin que ets periodista, guionista o com? Clar, jo com a periodista potser no m'identifico tant perquè perquè no he estudiat periodisme i llavors no tinc específicament la formació periodística que potser altres companys meus sí que tenen o que potser altra gent que fa ràdio o que fa altres mitjans sí que tenen. Sí. I perquè el que faig ben bé a la ràdio és periodisme, però no és potser el periodisme que la gent, en què la gent pensa, no? Quan pensa en el periodisme. O sigui, tècnicament sí, soc periodista, però sempre quan la gent em diu ets periodista, dic, bueno, sí, d'ofici, diguéssim, de que treballo d'això, però no necessàriament de formació. Normalment amb el terme guionista o redactora sí que m'identifico més perquè al final és el que més estrictament faig, sí. Sí, però abans, diguéssim, amb els jocs anteriors, o sigui, amb els jocs que vas estar a Catalunya Ràdio més Televisió Espanyola, potser sí que feies més estrictament l'ofici de periodisme. Bueno, amb Televisió Espanyola vaig fer una col·laboració de que feia una secció de cinema i de sèries, aleshores sí, bueno, era una espècie de periodisme cultural, es podria dir, i a la ràdio el que he fet anteriorment sí que vaig estar una temporada d'informatius, que allò sí que és ja periodisme en el sentit més estricte, però sempre he estat més a programes, que també és periodisme, però com sempre hi ha una part més com de magazine i més creativa, doncs vull dir que és tot periodisme igual, ara estic quedant com que això no és periodisme i què és el periodisme. Però sí, no sé, és una etiqueta amb la que encara em costa. Potser d'aquí 20 anys, si encara estic fent això, et diré sí, mira, ara també ho dic perquè és més fàcil d'explicar, simplement, mira, soc periodista i ja està, i quan has d'omplir una casella d'aquelles de formals, de burocràcia, el que sigui, doncs d'ofici periodista i ja està. Però sí, no sé per què em costa una mica identificar-me amb aquesta etiqueta. I més ara que et sents a gust sent guionista, no? Sí, clar. I com és escriure un guió per la ràdio? Depèn molt, depèn de per qui l'escriguis, essencialment. Al final, un guionista de ràdio, suposo que els guionistes de tele els hi deu passar una mica el mateix, Clar, jo quan em vas proposar de fer l'entrevista que em vas dir no, per parlar de l'ofici de guionista i tal, i vaig dir, ostres, és que clar, un guionista de ficció, no? de cinema o de televisió o de sèries, no és el mateix que un guionista de ràdio, perquè, vull dir, en el fons són guions, però són mitjans molt diferents. Aleshores, a la ràdio depèn molt de per qui li facis els guions. Jo he fet guions per periodistes diferents i busquen coses diferents. És a dir, un guió que jo podria fer ara pel Roger Escapa, que és per qui treballo, no? Que és el director i el presentador del suplement, doncs no té res a veure amb un guió que jo podia haver arribat a fer per la Mònica Terribas, que és amb qui jo vaig començar, no? Que és en el programa on jo vaig fer les pràctiques i després vaig estar un temps fent una substitució, perquè els interessen coses diferents i busquen coses diferents. Tampoc és el mateix un programa com el Matí de Catalunya Ràdio, que sí que es regeix molt més per l'actualitat, com més el suplement, no? Que el fet de ser del cap de setmana doncs tenim aquest esperit de cap de setmana diferent, que és un format en què potser ens interessa més doncs, una part més de magazine, que tenim la sort que podem fer coses més reposades, que al matí simplement no poden fer perquè no tenen temps, no? Perquè és un diari durant 5 dies. I aleshores, clar, jo faig guions que són molt específics en aquest sentit, no? Que potser al Roger li funcionen perfecte, però que potser un altre presentador se'l miraria i diria això no és el que jo vull i això no és el que busquem, no? Clar, un guió de ràdio del suplement té com dues parts bàsiques. Una és el contingut, que són els ítems que tu planteges, doncs si és una entrevista a
jo què sé, Andreu Buenafuente, no? Que ara està d'actualitat perquè ha fet aquest monòleg de TV3, doncs una part és què li preguntes a Andreu Buenafuente, no? Què li treus, de quins ítems vols parlar amb ells, i poden ser doncs, més típics o menys típics. La gràcia jo crec sempre és que siguin coses menys típiques, no? Que potser no he explicat a tants llocs, i després és la part de com sonarà, de quines músiques sonaran, quins talls de veu sonaran, quan, en quin moment, com els hi donarem pas, com han de ser de llargs, o sigui, tota aquesta part més tècnica, no? Que al final doncs, a la tele seria diferent, amb inserts i amb altres coses, a la ràdio és més doncs, això, com sona. Llavors, jo normalment treballo primer la part de contingut i faig tota una recerca sobre el personatge, que a vegades doncs, és més intensa o menys, segons si conec més el personatge o no, i després penso doncs, com adornar tot allò perquè després quan soni per la ràdio soni bé, que les músiques tinguin un cert sentit, que les sintonies també doncs, funcionin, que es puguin lligar, que la mateixa música a vegades doncs, sigui un tema de conversa, jo què sé, doncs si el Buenafuente, no? Per posar el mateix exemple, li agrada molt, jo què sé, Manel, doncs i potser li tiro una cançó de Manel i li dic, a tu t'agrada molt, perquè, no sé, m'ho invento, però que a vegades la mateixa música o el mateix tall de veu, no? Si és una entrevista que li han fet en un altre lloc o si són declaracions que ha fet algú altre, doncs això mateix com lliga molt i et pot servir com de tema de la mateixa conversa. Però sí, o sigui, essencialment té com aquestes dues parts, no? La part més sonora i la part més de contingut. Crida l'atenció, no? Que tu t'ocupis de triar també la part de la música quan normalment hi ha una altra persona que ja s'encarrega, no? De posar la música i tal. Bueno, sí, o sigui, és una feina a mitges entre el tècnic, no? Que és la persona que literalment està allà tirant les músiques, el redactor, no? Que seria jo, i després moltes vegades doncs, el presentador, l'entrevistador, no? La persona que fa l'entrevista, en aquest cas doncs, seria el Roger, que a ell a vegades doncs, li agrada que el programa soni d'una manera molt... A vegades no, de fet, o sigui, sempre li agrada que el programa soni d'una manera molt concreta i té molt clar com les coses sonaran. I això és molt bo per un redactor, en el fons, no? Que el teu jefe, no? Que el teu cap sàpiga exactament com vol que soni una cosa, ajuda moltíssim, tant els redactors com els tècnics, perquè té les idees clares, les explica bé i llavors és com un treball col·lectiu, no? De que jo potser a vegades no he pensat en una cançó o he pensat que potser per començar sona millor aquesta cançó, però al Roger li interessa que soni més aquesta perquè vol començar d'una altra manera, o potser no li interessa que soni cap cançó. Hi ha moltes vegades que si és una entrevista així doncs, més intensa pel que sigui o més dramàtica o amb un to diferent, doncs interessa que sigui en blanc, no? I que no hi hagi músiques ni sintonies que entorpeixin la conversa. És com una feina molt conjunta, en el fons, perquè jo a vegades doncs, això puc pensar en unes músiques i després que el tècnic em digui mira, doncs aquestes no sonen, o que el Roger mateix digui mira, això no funciona gaire. Però si realment amb els tècnics, o sigui, els tècnics són gran part evidentment, de com sona i com funciona un programa, però també és una feina bastant col·lectiva, sí. A l'hora d'escriure les preguntes deu ser complicat, no?, triar-les si no coneixes molt el personatge. Clar, per això et deia que hi ha com una part molt important de recerca. O sigui, jo, al suplement som 3 redactors ara, i cadascú treballa d'una manera molt diferent. O sigui, la manera que jo treballo no té res a veure amb com treballen els altres dos, també perquè fem coses diferents, no? Però, per exemple, jo i el Nil Via, que també és un altre redactor que més o menys fem el mateix tipus de guions, perquè el Gerard Jovany fa la part més d'humor, diguéssim, clar, fem guions molt similars, però treballem de maneres molt diferents, segurament. Tampoc ens hem posat mai a comparar com treballem, però jo, per exemple, sigui qui sigui, tant si és un personatge que conec molt com si és un personatge que no em sona de res, faig tota una part de recerca que és el primer que faig, bàsicament, abans de fer un guió, que és llegir-me i escoltar-me tot el que pugui del que ha dit la persona X a la que li he d'escriure l'entrevista. Llegir-me, sí, o sigui, totes les entrevistes, tot el que pugui i més sobre aquest personatge. I a partir d'allà vaig fent apunts, no?, de coses que crec que són interessants. Doncs jo què sé, si en una entrevista va dir que m'ho invento, li agradava el pollastre, doncs jo què sé, potser jo crec que és interessant preguntar-li doncs, ja que t'agrada el pollastre, doncs com veus la crisi aviària de cara al pollastre és de més car que mai i no sé què.
és una patillada de pregunta que m'acabo d'inventar, que no seria una gran pregunta, diguéssim. Però a partir de... Sí, exacte, i el titular és muy bien los pollos. No, però o sigui, sí que intento buscar coses que em criden l'atenció, coses curioses, coses que potser no són lo típic de ara estàs fent aquesta obra de teatre, què tal aquesta obra de teatre, o el que sigui, no? O sigui, anar més enllà del peix que venen a vendre les persones que venen a fer una entrevista, que sempre tenen normalment alguna cosa a explicar, no? O ha fet un llibre, o ha fet una pel·lícula. Llavors, mirar més enllà de tot això, buscar les coses que no he explicat, no? A vegades hi ha algú que en una frase d'una entrevista et deixen una cosa que tu dius, uau, però això és molt fort, no? Jo què sé, algú que diu, sí, perquè quan se'n va morir la mare, i després ningú li ha repreguntat mai, no? I dius, vale, doncs anem a preguntar-li pel cop que se li va morir la mare quan era molt jove o el que sigui. Llavors, això, coses que jo crec que la gràcia de les entrevistes és molt difícil, perquè molta d'aquesta gent ha fet moltíssimes entrevistes i ja ho han explicat tot, però crec que la gràcia una mica és trobar allò que no han explicat o que potser han explicat d'una manera però no han entrat massa al detall, o sí, buscar com un punt diferent i un ganxo diferent al que s'ha fet el que s'ha fet fins ara, fins que nosaltres no hem fet l'entrevista, vaja. Això de trobar el punt, aquest punt important o que ningú ha dit, penses que seria el colofó del guió? O no? No, jo crec que és com el punt de partida. O sigui, és a dir, quan jo estic fent tota aquesta recerca, sempre estic pensant, no?, en el que és interessant i el que potser no s'ha explicat o el que potser no s'ha dit. Aleshores, faig tota una sèrie de punts i a partir d'aquells punts després surt el guió, que després ja remato doncs, amb les músiques i amb tot això. El colofó, no sé si hi ha un colofó, no sempre hi ha un colofó final. O sigui, jo crec que si fas un guió bé, en cada guió tens una o dues preguntes d'aquelles que dius aquesta és una pregunta bona, saps? D'aquelles que estàs orgullós i que després pots dir aquesta pregunta la vaig escriure jo i sé que la farà, perquè a vegades aquesta és l'altra, jo tenia un company de feina que sempre deia nosaltres no ens paguen per emetre guions sinó per escriure'ls, no? Perquè a vegades tu pots plantejar una pregunta que potser a la persona a qui li has fet el guió no li interessa i després no la farà. I això passa molt sovint, o sigui, tu potser et penses o tu potser creus que és interessant tirar un guió o una entrevista per un costat i després resulta que a la persona que fa l'entrevista li interessa més per un altre i després el teu guió és que ni se'l mira. O potser després, quan estan allà fent l'entrevista et treu una cosa que no havia contemplat ningú i llavors s'ha de tirar. Aquí també està aquí també es veu la traça que té cadascú i per fer les entrevistes, no? Que hi ha gent que es pot amoldar d'aquesta manera, que veu que hi ha un refiló o un filó que és més interessant i s'oblida del guió i tira per aquí, i hi ha gent que no, que va amb el guió a muerte i el que sigui. I no et pots enfadar realment, perquè és la teva feina, o sigui, la teva feina és documentar aquesta persona al màxim possible i després ella farà el que millor cregui o el que millor sàpiga fer i és això, vull dir que és el que hi ha. Per això, jo hi ha guions, no ho aconsegueixo sempre, però sí que hi ha guions que dic, mira, aquesta pregunta m'agrada o és bona, o saps, d'aquelles que estàs orgullós d'haver escrit. Clar, però un colofó sembla com la pregunta que t'ha atrapat moltíssim perquè té una història interessant, no? O curiosa, com l'Àlex Moner, que diu que va dir en una entrevista que se'n va anar a treure el carnet de conduir a Cuenca. Per exemple, exacte. Doncs veus, això és una que jo hauria agafat i hauria dit com és que vas anar-te a treure el carnet de conduir a Cuenca, saps? I potser és una cosa que he explicat, perquè a vegades hi ha coses que dius, això ho he explicat 40 vegades, però és igual. O sigui, ho tornaràs a explicar de la vegada 41, saps? Perquè és interessant i perquè fa gràcia i perquè també s'ha de pensar que la persona que s'escolti la nostra entrevista potser no s'ha llegit l'entrevista que va fer aquest senyor al El País o on fos i no sap això, saps? O sigui, has de pensar què és el que no ha explicat mai, però també tenir en compte que clar, la gent no consumeix absolutament tot sobre aquesta persona. Aleshores, potser el que nosaltres creiem que ha explicat 40 vegades a la gent no li sona perquè doncs, no ha estat en contacte amb aquest personatge o saps? O no és un personatge que potser no és tan mediàtic i potser les seves declaracions no arriben a tothom. És trobar també un punt entremig, com tot. Sí, tu parles de llegir, però clar, avui dia la societat també és molt d'escoltar. Per exemple, per YouTube, no? Sí. Clar, entenc que també, encara que hagis dit llegir, entenc que també potser escoltaràs entrevistes. Sí, tot. O sigui, escolto, miro, llegeixo tot.
O sigui, si no sé qui ha anat no sé, al Planta Baixa o a qualsevol programa de TV3, doncs m'ho miro. Si han anat a la Resistència, m'ho miro. Si un youtuber, com ara estem fent nosaltres, l'ha entrevistat, doncs m'ho miro. Perquè a vegades hi ha... Bueno, ara que hi ha Twitch i YouTube i totes aquestes coses, no?, que estan fent coses molt interessants, trobo. Clar, no és el mateix una entrevista a Twitch que una entrevista a Catalunya Ràdio. Clar. Perquè el que s'espera de tu com a Catalunya Ràdio no és el mateix del que s'espera de tu quan tens un canal de Twitch. I per tant, en un canal de Twitch potser expliques unes coses que en una entrevista a La Vanguardia no explicaràs, no? I aleshores aquí és on a vegades es troben aquestes joies, no?, d'aquestes perles ai, això és molt curiós i això és molt interessant i potser li podem treure. Sí, com per exemple els Charlando Tranquilamente de l'Ibai Llanos. Exacte, sí, o no sé, el que fa el Gerard Romero a Gigantes, o vull dir, sí, és perquè són mitjans diferents i evidentment, doncs, el Piqué anirà amb l'Ibai, no?, i potser no va a Mundo Deportivo, doncs perquè el que explica ell sempre, no?, que són converses molt diferents i el que busca l'Ibai no és el mateix que el que busca un periodista del Mundo Deportivo i ell s'hi troba més còmode, però d'aquí també podem veure els periodistes, o sigui... Jo em miro aquests canals de Twitch i aquests canals de YouTube i aquestes entrevistes i, evidentment, doncs, tinc les meves opinions de què es fa bé i què es fa malament i què funciona i què no funciona i d'allà pots treure coses i a vegades no, a vegades dius, bueno, això d'aquí no puc aprofitar res perquè no m'interessa el que explica. Però crec que la feina com a periodista i com a, en general, redactora i guionista i tot és ser una esponja, no?, i agafar tot el que puguis d'on puguis. Clar, però jo també penso que, per exemple, els d'XL s'estan adaptant bastant bé a la manera de fer periodisme actual que es fa a YouTube, a Twitch i tots aquests mitjans. Clar, sí, és que depèn del teu públic, depèn del tipus de programa. Clar, un programa com el Suplement costa més, segurament, d'apropar o de traduir en un mitjà com Twitch o YouTube, perquè tampoc és la nostra intenció. O sigui, nosaltres no volem ser un canal de Twitch i no volem ser un canal de YouTube, volem ser un programa del cap de setmana de Catalunya Ràdio, i crec que és el que volem fer. Sí que hi ha programes, no?, potser com els XL, que potser sí que tenen un públic més jove o busquen un públic més jove i llavors doncs, els hi va bé estar a YouTube o estar a Twitch i és un programa que s'adapta millor a aquestes plataformes. Hi ha programes que no, però perquè no tenen aquest objectiu. I bueno, després hi ha el periodisme, els periodistes que van directament a picar els famosos a la seva fibra sensible, no? Com el que deies tu amb els futbolistes. Bueno, clar, jo crec que els futbolistes és un cas a part i és una conversa molt interessant a tenir també i també tinc les meves opinions com a persona que no és periodista esportiva i no s'hi dedica, però que sí que sóc fan del futbol, concretament. Bueno, hi ha periodistes de tot, o sigui, hi ha periodistes que només busquen el titular, hi ha periodistes que només busquen el clickbait i hi ha periodistes que busquen altres coses i cadascú fa el que creu i el que millor sap i el que a vegades li dicten els seus caps. Cadascú fa un tipus de periodisme que li interessa. Jo crec que el que faig jo o el que fem al Suplement doncs és força digne, sempre ens esforcem perquè sigui el millor possible, el més veraç possible, el més fidel a la realitat possible i el més allunyat del groguisme possible, no? Que al final és com el que s'aspira quan fas periodisme, no? Que és doncs, ser un mitjà en el que la gent pugui confiar i que faci bé la feina. I després sempre hi ha doncs, el típic que va punxar i amb el futbol, això un periodista esportiu t'ho explicaria molt millor que jo, però bueno, crec que s'ha creat una relació molt tòxica entre periodisme i futbolistes, concretament, perquè no crec que passi el mateix amb jugadors de bàsquet o jugadors de tennis o d'altres esports, però tampoc sóc jo la més indicada. Vull dir, jo tinc les meves opinions, però tampoc sóc la més indicada per parlar en aquest cas concret. Bueno, hi ha periodistes de tot tipus, també n'hi ha d'altres que no van tant a la premsa groga, saps? N'hi ha de tot tipus. Sí, clar, vull dir, és com totes les professions, no? N'hi ha de tot tipus. Sí.
Creus que a l'hora d'escriure un guió de pel·lícula o de sèrie és més fàcil arribar al colofó, a aquella escena que t'atrapa i que dius, ostres, no me la puc treure del cap perquè és una passada? No sé si és més fàcil. Clar, és que és un mitjà molt diferent i jo, jo vaig entrar jo vaig fer comunicació audiovisual perquè volia escriure aquest tipus de guions, no? Volia fer guions de pel·lis i de sèries, passa que després pel camí em vaig trobar a la ràdio i em vaig com distreure amb la ràdio. Però... Sí, em vaig enamorar de la ràdio i vaig dir, bueno, doncs, escolta, els guions de pel·lis i sèries hauran d'esperar. No, em sembla molt difícil el que fan els guionistes de pel·lícules i de sèries, trobar aquell clímax, trobar aquell moment que t'emocioni. És molt complicat, la prova és que no totes les pel·lícules i no totes les sèries ho aconsegueixen i hi ha guionistes bons, hi ha guionistes dolents, hi ha guionistes regulinxis, com a tot arreu, no? Però, ostres, ho trobo molt difícil, perquè al final, com podria fer un escriptor, no? O sigui, al final, emocionar la gent, arribar a la gent, em sembla de les coses més difícils que hi ha, i la gent que ho aconsegueix és molt lloable el que fan. I he estat seguint els tuits que fas i perquè t'anava a preguntar si normalment a l'hora de fer les piulades critiques el guió d'una pel·lícula i ja he vist que sí que ho fas. Sí, perquè jo això m'hi trobo en el món de la crítica cinematogràfica, m'hi trobo que hi ha de tot també, però hi ha crítics que doncs, una bona fotografia els hi salva tot, no? Si la pel·li o la sèrie té una bona fotografia o té un bon muntatge i llueix molt bé, salven que el guió sigui dolent. Sí. Jo no. O sigui, jo potser perquè vinc d'aquesta formació, no? I potser perquè m'interessa molt el guió d'una sèrie, m'interessa la història que m'estan explicant, perquè al final és el que em fa connectar més amb allò que estic veient. Jo un mal guió no el perdono mai. O sigui, és de les coses que més em fixo, perquè és el que de seguida em treu fora d'una sèrie o d'una pel·li. O sigui, si hi ha un guió que té uns diàlegs que són de vergonya aliena, doncs ja està. O sigui, ja... Després puc dir, no? Ostres, però visualment, mira, m'ha passat amb l'última d'Avatar. Avatar 2, el sentido del agua, la forma del agua, ja no sé, és igual. O sigui, és un guió pèssim, amb tots els respectes James Cameron. És un guió fatal. I visualment és increïble, o sigui, visualment és espectacular i la vaig anar a veure amb la meva parella i uns amics i la meva parella i una noia que treballa amb ell també, que és amiga nostra, tots dos treballen al departament treballen fent efectes visuals i clar, estaven meravellats, no? I deien, uau, és que visualment és un prodigi i és l'hòstia i no veurem mai res més o serà molt difícil superar el que ha fet James Cameron visualment amb Avatar. I jo, però és que la història és una merda, o sigui, és que no m'he cregut els personatges, no m'han interessat gens, m'he avorrit com una ostra i per això la considero doncs una pel·lícula no gaire o no tan bona com potser podria haver estat, no? Jo sempre em fixo en el guió, o sigui, un mal guió no... O sigui, així com un apartat visual dolent sí que el puc arribar a perdonar, si el guió no funciona normalment la pel·lícula. Clar, i a mi també em passa, jo també em fixo amb el guió perquè jo a vegades escric contes per nens i adolescents, així que sí, també em passa. Clar, o sigui, si tens aquesta formació crec que és difícil no fixar-te i que al final la teva opinió o el que tu creus que ha estat aquesta sèrie o pel·li o el que sigui no es vegi influenciat. I has dit que de moment no estaves fent guions per pel·lícules i sèries, però bueno, ja et veig que et vas endinsant en aquest món de les pel·lícules i sèries perquè t'he vist a Días de Cine. Sí, Días de Cine. Sí, el canal del Marc, sí. Bueno, sí, o sigui, més enllà d'això, clar, jo al suplement tinc la sort que el Roger Escapa va confiar en mi per fer una secció sobre cinema i sobre sèries, més enllà de la meva feina com a guionista, que és els arguments universals, els diumenges a 2:15 del migdia, i ara que he fotut la falca... No, però és veritat, o sigui, vaig tenir la sort de que, mira, o sigui, va veure que a mi m'agradava tot això, que en sabia una mica, i em deixa fer aquest espai que és un regal i que me l'estimo molt i m'ho passo molt bé fent-lo. Aleshores, sí, o sigui, a mi el cinema i les sèries és que sempre m'han agradat molt. I això, jo vaig fer
vaig fer comunicació perquè volia fer això i sempre d'alguna manera ha estat dintre com de la meva vida. O sigui, jo veia sèries i continuo veient sèries i pel·lícules per sobre de les meves possibilitats i ara tinc com un outlet, no?, per deixar-ho anar, que és aquesta secció, el canal del Marc de Dies de Cine i a Twitter, no?, que al final cada vegada que veig una pel·li o una sèrie foto allà la meva ressenya a Twitter. I sí, i vull dir que el cine i les sèries no deixaran de ser part mai de la meva vida, jo crec, perquè és que m'agraden massa com per apartar-ho. Vull dir, era un hobby i ara tinc sort que és la meva feina. I ets de puntuar? No. No? Està molt puntuar. Tinc Letterboxd i si entreu al meu Letterboxd, o sigui, les úniques pel·lícules que puntuo són aquelles que m'han agradat molt, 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 molt i els hi poso 5 estrelles i un cor. Em costa molt puntuar perquè... No, o sigui, puntuar i fer tops, amb lo dels tops estic millorant. Ara em costa menys fer tops de top de l'any, top 3, top 10, top 15... Sí, aquí no pots dir que no perquè t'he vist fent tier list, A veure. Sí, clar, just ahir vaig fer una tier list que és com fer un top i l'altre dia a la secció del suplement també vaig fer un top de les 3 millors pel·lícules i les 3 millors sèries de l'any. Però puntuar em costa molt, no sé posar estrelles, no sé posar números, prefereixo desenvolupar el que penso que no resumir tota la meva crítica. És que és molt difícil a vegades resumir una pel·lícula o una sèrie amb 5 estrelles o 10 estrelles o les que siguin. No sé, o sigui, resumir-ho a un número quan té a vegades tants matisos i tantes coses, no sé, no puc, em costa moltíssim, sóc incapaç. Potser d'aquí 5 anys estic posant puntuacions a dojo, però ara mateix em costa moltíssim. Ja has posat el teu primer granet de sorra fent les tier list. Clar, però una tier list és més fàcil de fer perquè al final és categoritzar, que no és tan... No és fer un rànquing, perquè fer un rànquing és que és molt... O sigui, jo què sé si Top Gun Maverick m'ha agradat més que Everything Everywhere All at Once. Són pel·lícules molt diferents. Com les he de comparar i posar una sobre de l'altra o no? Saps què vull dir? I en canvi, en una tier list, doncs, és més fàcil, perquè puc dir les dues són molt bones. Saps? I les puc categoritzar en el mateix lloc. Ara, si és més bona una que l'altra, no sé, és que són molt diferents, és que, clar, costa molt. Bueno, també pots puntuar per lo que t'han fet sentir, no? Per exemple. Clar, per això poso 5 estrelles i un cor quan m'agrada molt una pel·lícula o una sèrie. És com, si em sembla boníssima, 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 doncs poso això. Bueno, així segur que encertes. Clar, així no quedo malament. Molt bé. Quines creus que han sigut les millors pel·lícules del 2022? Veus, ara acabo de dir, no, és que em costa molt fer el top i ara em faràs fer un top. Mira, les que més he disfrutat... Això ho tallem. No, t'ho diré perquè ja ho he fet i ja puc dir-ho. O sigui, de les que més he disfrutat són Top Gun Maverick, m'ho vaig passar molt bé. O sigui, em va semblar molt divertida, em va semblar una pel·lícula molt ben feta, l'acció és excelsa, els personatges estan molt bé, les seves dinàmiques, o sigui, és que m'ho vaig passar teta. Em va recordar realment a per què m'agrada tant el cinema, i el cinema aquest com de... el que diu Martin Scorsese d'espectacle, no? Però d'espectacle com ben fet, d'estar a PortAventura, saps? Però bé, estar al Dragon Khan i passar-t'ho molt bé. Everything Everywhere All at Once, que aquí s'ha traduït com Todo a la vez en todas partes, em va arribar molt. O sigui, em va emocionar. Vaig tenir aquesta sensació de què cony estic veient i m'està encantant i m'estic emocionant amb un plano en què dues roques parlen a través de subtítols i gairebé ploro. I em sembla una pel·lícula profundament creativa, profundament original i amb unes interpretacions també que jo crec que són d'Òscar i seran Òscars ben merescuts. Quina és la tercera que vaig posar? Alcarràs, simplement pel fet que és una pel·lícula catalana de la Carla Simón, que és una directora que m'encanta, estiu 1993, també, o sigui, em va fer xalar, em va emocionar, em va encantar. Amb Alcarràs sento una connexió especial perquè tinc família de Lleida i llavors he viscut això que ella retrata, però crec que en el fons és una història molt universal, no? en què tothom es pot sentir identificat en menor, o no identificat, però que almenys puguis entendre, no? aquesta
aquest drama que proposa i amb aquesta tendresa i amb aquest punt tan íntim que aconsegueix la Carla Simón. Asbestes del Sorogoyen també em va encantar, una pel·lícula molt similar a Alcarràs en molts sentits, però també molt diferent, perquè al final el que planteja és com la situació oposada al que planteja Alcarràs. Cinco Lobitos també em va agradar moltíssim. Ara hauria de mirar tota la meva llista, perquè les estic dient de memòria i n'he vist moltes, realment. Eren al meu Letterboxd, veus? El meu Letterboxd i les mejor puntuades. No, però sí que és veritat que aquestes de... Mira, She Said també m'ha agradat molt, aquesta del cas de... Bueno, basada en el cas de Harvey Weinstein, del cas Weinstein, de les dues periodistes que van destapar el Me Too. Ha sigut un gran any pel cinema. Hi ha hagut... M'estic deixant moltes ara mateix, però sí, les primeres que em venen al cap sempre són aquestes. Ha sigut un any molt bo i veníem de 2 anys una mica pobres i una mica de sequera, i en canvi aquest any ostres, costava triar per fer els tops. I de sèries en segueixes alguna o no? Sí, en segueixo moltíssimes. N'he vist 55 aquest any, vull dir que unes quantes en segueixo. Dahmer t'ha agradat? Mira, Dahmer justament no l'he vist, perquè no volia patir. Hi ha vegades que hi ha sèries que es posen molt de moda i que tothom en parla, però jo després no vull patir. I amb Dahmer sabia que patiria, i mira que l'Evan Peters m'agrada molt i el trobo un gran actor, però, ostres, no vaig ser capaç. No, les que més m'han agradat, Andor m'ha agradat moltíssim. Ha fet millor Star Wars d'una manera que jo crec que ningú preveia, crec que ningú donava un duro per Andor. Jo sí, perquè Rogue One m'agradava molt, però crec que en general ningú donava un duro per Andor i ens ha sorprès i s'ha convertit en una de les millors sèries de l'any. House of the Dragon, que crec que li va passar el mateix, no? que tothom deia, Anna, per què hem de fer una seqüela de Joc de Trons? Jo la primera, jo vaig dir que no la veuria i que em feia un pal tremendo perquè Joc de Trons no m'havia agradat, i ja no al final, sinó en general la sèrie no era santo de mi devoción. I en canvi amb House of the Dragon m'he enganxat moltíssim i m'ha encantat i estic desitjant la nova temporada, i la que sí que crec que és la millor sèrie de l'any és Severance, que és la sèrie d'Apple TV dirigida per Ben Stiller i protagonitzada per Adam Scott, que és una cosa tan també com Everything Everywhere, no? Que té un punt una premissa i un punt de partida tan creatiu i original i tan diferent al que havia vist fins ara, que em va atrapar. Té una estètica també superconcreta, supertreballada. Ben Stiller és un gran director, i amb un cliffhanger de la primera temporada que és espectacular, i que, ostres, pocs cliffhangers em faran i m'han fet patir tant com el de Severance. I en general la sèrie m'ho va fer passar com molt mal, estava com molt en tensió jo per veure què passaria als propers capítols, i crec sincerament que és de carrer la millor sèrie de l'any. Bueno, la que a mi m'ha enganxat aquest any és una vegada més Cobra Kai. Cobra Kai és molt entretinguda, la veritat. Aquí no m'hi trobaràs, perquè jo era molt fan de Cobra Kai a les primeres temporades. També d'aquelles que et fan dubtar de si realment funcionarà o no, tants anys després, una seqüela de Karate Kid amb els personatges ja grans. I les primeres 2 temporades em van agradar molt i progressivament m'ha anat agradant menys, fins al punt que aquesta 5a temporada és que ni la recordo. També la vaig veure a principis d'any, i ha plogut molt des d'aleshores, però em va cansar molt, em va semblar molt repetitiva, molt que tota l'estona estaven fent el mateix, i no vaig trobar manera d'enganxar-m'hi, però sí que és veritat que és una sèrie que o sigui, per molta gent està aguantant molt bé, i les primeres 2 temporades i mitja trobo que estan molt, molt bé. Sí, i per mi el dolent de l'última temporada és inclús millor que Chris, a les anteriors. Sí, clar, a mi m'agrada molt el Chris, perquè el trobava... Clar, aquest... Silver es diu? Sí, no? Silver. El trobo com massa passat de voltes, com massa psicòpata. En plan, aquest senyor a la vida real no podria estar a prop de nens, vull dir, és impossible. I el Chris sí que la línia la navegava millor, vale, és un sociòpata, però em puc creure, no?, que estigui fent això i que la gent no ho vegi, que és un puto psicòpata. Quadra. Sí.
I en canvi aquest ja era com molt passat de voltes i ara han tornat al Chris i llavors és com, o sigui, prou, matem-ho, saps? Què vull dir? Com que se'ls estan en una mica de les mans. Són com refritos, no? Podríem dir? O no? Sí, crec que és un dels problemes més greus que tenen les sèries, que és no saber acabar a temps. O sigui, una retirada a temps sempre és una victòria i per X motius a vegades no és ni decisió dels creadors ni dels showrunners, a vegades és simplement doncs, Netflix, no? En aquest cas, que veu que els números de Cobra Kai els hi funcionen i diuen feu-ne més. Però és un error perquè hi ha sèries que no haurien de donar tantes temporades i Cobra Kai era una sèrie que crec que amb 3 temporades podria haver acabat perfectament i podria haver explicat la història que volia explicar. Crec que és el gran problema que va tenir Com conoceu vuestra madre en la seva època, que és un tema doncs, molt candent en mi i em posa molt dels nervis encara pensant Com conoceu vuestra madre tants anys després. Però crec que hi ha moltes sèries que moren molt malament i per culpa d'això, perquè els obliguen o perquè s'entesten en allargar-les massa i no passa res perquè una sèrie tingui poques temporades. No la fa millor ni la fa pitjor, necessàriament. Mira, el cas més que sempre em ve al cap quan penso d'això i recent i que crec que haurem de veure com acaba, però és Ted Lasso, que em sembla una grandíssima sèrie i em sembla de les millors sèries que s'han fet els últims anys i els seus creadors van dir que tenien història per fer 3 temporades i en principi faran 3 temporades i em sembla perfecte, perquè si tu creus que la teva història s'explica en 3 temporades no cal que en facis 4, ni 5, ni 6, perquè segurament o sigui, no et donarà i quan arribis a la 5a temporada t'estàs inventant coses que ja no venen a cuento i que ja no funcionaran tan bé per la teva història ni pels teus personatges. Veurem, no sé si al final obligaran a Ted Lasso a tenir més temporades perquè és el gran èxit d'Apple TV, però jo espero que no, que la matin a la tercera. Em sabrà molt de greu haver-me d'acomiadar de Ted Lasso perquè és una de les meves sèries preferides. Però ja està, o sigui, si hi ha història per 3 temporades, doncs hi ha història per 3 temporades, no passa res, o sigui, passarem el dol i quedarà als anals de la història com una gran sèrie. S'ha de saber quan acabar, perquè això d'estirar el xiclet és molt americà, molt. Clar, perquè viuen d'això i perquè en el fons, com tot, es mou pels diners, no? La televisió ha de fer calés i si hi ha un producte que fa calés, doncs no tallaràs el cable del que et dona diners. Però aquí sí que s'ha de posar per davant la integritat creativa i artística, no? I ja està, o sigui, no passa res, doncs farem altres sèries i altres pel·lícules, però la història et dona per lo que et dona, és que no la pots allargar perquè t'has d'inventar coses que després ja és que no funcionen gens. Sí, i en canvi sèries que tenen un guió potser una mica més lent, com Breaking Bad, tenen un gran final. Sí, clar, a mi les sèries tipus Breaking Bad, que no l'he acabat, estic a la tercera temporada i sóc incapaç d'acabar-la. Sí, però bueno, pues sé quin és el final i que és un dels grans finals de... No te l'anava a dir, No, ja, però vull dir que puc parlar en aquest sentit perquè més o menys sé què passa i com va i tot. És una sèrie que em costa que és més reposada, però... Bueno, suposo que el Vince Gilligan tenia clar des del principi on volia acabar la història i va veure, i crec que ho ha fet també amb Better Call Saul, no? Que tenia molt clar que la història donava per tantes temporades i han sigut tantes temporades i ja està, i això és que és molt lloable perquè clar, aquest senyor també està vivint d'aquesta sèrie, no? I és una mica parar d'ingressar diners i això no ho volem ningú. Però ell sap que aquesta història donava pel que donava i l'ha acabat a temps. Doncs, escolta, perfecte. I crec que totes les sèries que ara recordem com grans sèries i que passen a la història i que sempre estan a les llistes aquestes de sèries que tienes que ver antes de morir són sèries que van saber acabar a temps. Sí, Com conoceu vuestra madre no la posarem mai a la llista de sèries que tienes que ver antes de morir perquè té aquest final horrorós i aquestes últimes 3 temporades que són de vergonya aliena. I això és perquè no la van saber acabar a temps. Sí, en canvi, Big Bang Theory crec que també la van allargar més del compte, però té un bon final, per mi. Clar, després hi ha excepcions, no? Hi ha sèries que dius, uau, o sigui, hi ha 40 temporades entremig que són basura, però té un final boníssim. I no sé, ara no se m'acudirà cap
exemple així que diguis, mira, però al final estava molt bé, mira, doncs Big Bang Theory potser és un exemple. Sí. Clar, a mi, jo quan penso en sèries llargues amb bons finals, la que em ve al cap és Friends, també, no?, que va durar 10 anys, i sí que entremig hi havia trames que potser no estaven tan bé, però sí que crec que és una sèrie que va mantenir bastant el nivell fins al final i que té un grandíssim final. A mi el final de Lost m'agrada. Ja sé que hi va haver molta polèmica i la gent, no, Lost, el pitjor final de la història, tal, no sé què. A mi m'agrada el final de Lost, potser també perquè la vaig veure anys després quan ja havia passat tota la polèmica. Trobo que és una sèrie que li passa això, que es perd en les últimes temporades, però després té un bon final. I clar, hi ha casos, el que passa és que després ja tens... ja se't queda tocada com el regust que tens de la sèrie, no? Vale, té un bon final, però és prou per salvar tot el que ha passat entremig que no m'ha agradat i que ha sigut un desastre absolut. Depèn. Sí, jo penso que els que millor saben portar la trama i dir fins aquí, tallem d'arrel, són els britànics. Sí, veus? Amb això tens raó. Sí, 100% d'acord. A excepció de Doctor Who, que és una sèrie que no acaba mai, però també perquè té una naturalesa que fa que no s'acabi, no? Que sigui fàcil no acabar-la i que en el fons doncs, cada doctor és com una sèrie nova. No és el mateix el David Tennant que el Matt Smith, ni el Peter Capaldi, ni ara el Ncuti Gatwa, no? Que segurament serà una cosa molt diferent. Però sí que és veritat que fan sèries curtes i això està bé, perquè també hi ha molta gent que... Bueno, jo no aguanto a vegades 10 anys d'una sèrie, o sigui, m'ha d'agradar molt una sèrie per aguantar 10 anys en aquesta època. Potser abans, no? Quan es feia Friends, sí, perquè és el que feien a la tele i veies la tele, o sigui, posaves la tele i és el que hi havia, però ara que hi ha tanta oferta, tanta demanda, que hi ha tantes plataformes i tantes sèries, i la gent no aguanta tants anys, jo crec, amb una sèrie. I els britànics ho fan molt bé, això, fan pocs capítols, fan poques temporades i la maten quan toca. Molt bé, o sigui, molt a favor. Sí, exacte, sí, i tant. Sí, i aquí els catalans, aquí a Catalunya, depèn, no? Tant et fotem una telenovela de 13 temporades com te'n fem una de 3. Bueno, clar, les telenovel·les és una cosa diferent, no?, perquè han d'omplir, bàsicament, han d'omplir hores. I és la naturalesa de la telenovela, és que sigui molt, molt llarga i no acabi mai i duri molts anys i doncs ja tenim exemples com El cor de la ciutat, ni Saga de poder, sí. Com si fos ahir, no?, que és la que estan fent ara. La Riera, exacte, vull dir que n'hi ha moltes. I després tenim Plats bruts, que va durar, no sé si 2 temporades o 3, no recordo quantes té. Sí. O Merlí, no?, que també en té poques. Clar, les sèries de televisió pública, en aquest cas, es regeixen per unes altres coses, per uns altres... no vull dir interessos, perquè sona com malament, però es regeixen per altres programes, la graella de programació, i el pressupost i mil coses més. Sí. Per això també crec que és positiu que Netflix i HBO i Disney Plus i tot això aposti per fer produccions a nivell nacional. O sigui, Smiley, per exemple, és una sèrie que segurament a TV3 no s'hauria fet mai. I en canvi s'ha fet a Netflix i és una gran sèrie. I a mi m'ha agradat molt i m'ho he passat molt bé i tant de bo hagués estat en català tota. Però és positiu, no?, que també hi hagin aquestes plataformes que s'atreveixin a apostar per la producció de coses d'aquí i espero que això sigui una manera de fomentar la producció audiovisual específicament a Catalunya. I és que a Netflix han arribat pel·lícules de tots els idiomes possibles. Euskera, em sembla, també. I una de les millors sèries de l'any passat era una sèrie coreana, sí, que va donar la volta al món. El Juego del Calamar, vull dir que va donar la volta al món. Bueno, i Merlí ha arribat a no sé quants països i ara són famosos a nivell internacional. I amb La Casa de Papel a nivell d'Espanya va passar el mateix, no?, que era una sèrie que van fer Antena 3 i ja... Mira, una altra sèrie que li va passar això, que va morir de llarga, que estava molt bé i tenia 2 temporades meravelloses amb un final perfecte, sí, i els de Netflix van obligar-los a allargar i clar, ara ja no tens la mateixa sensació, no?, ni el mateix record del que és La Casa de Papel, perquè les últimes temporades doncs em sembla que no estan tan bé i no funcionen, però això, vull dir que hi ha produccions que arriben a nivell internacional i l'idioma és el de menys, tant és igual si és en català, com és en gallec, com és en euskera.
Sí, i amb aquest exemple que has dit de la Casa de Papel, estic d'acord. És que, de fet, a mi em falta per veure les últimes 2 temporades, que són parte 1 i parte 2, si no recordo malament. Sí. Sí, jo vaig tenir aquesta sensació de matem-ho ja. Matem-ho ja. I acabem-ho ja, acabem aquesta broma, no? Perquè, clar, la Casa de Papel és que és molt paradigmàtica en aquest sentit, perquè havien pensat aquestes 2 temporades i prou, i el mateix, no? El mateix que amb Ted Lasso, o sigui, els seus creadors havien pensat en 2 temporades i es notava clarament que eren 2 temporades i ho tenien tot tancat i ben polit i maco i tenia un final meravellós. I llavors es van haver d'inventar una altra cosa i ja no els hi va sortir tan bé. Clar, és triar, no? Entre crec que puc continuar bé la sèrie i em va bé i no, vull deixar la sèrie que així per la posteritat i que la gent la recordi bé. Hòstia, ahir vaig estar escoltant un dels vostres directes a Dies de Cine i vau dir que s'estrenaria el biòpic de Spielberg, em va interessar molt i vaig veure que ja han tret un tràiler i tot, oi? Sí, s'estrena al febrer, just abans dels Oscars, perquè perquè per vendre la pel·lícula aquí creuen que és millor posar la nominada a no sé quantos Oscars, The Fabelmans. Sí, The Fabelmans és la pel·li que ha fet l'Spielberg sobre la seva pròpia vida de manera fictícia, diguéssim. Sí. Em moro de ganes de veure-la perquè m'agrada molt l'Spielberg. Crec que els de la meva generació o els de la nostra generació, i una generació menys, una generació més, molts ens agrada el cinema tant perquè vam veure pel·lícules de l'Spielberg. I crec que ningú t'explica el que t'explica Spielberg amb una càmera com ho fa ell. És un geni absolut. I l'altre dia veia una entrevista d'ell que vaig al·lucinar, que li preguntaven en plan com es preparava abans d'un rodatge i deia que no feia storyboard. No es preparava gens, o sigui, en aquest sentit, sinó que ell simplement anava al set abans d'hora i s'ho imaginava. I s'imaginava com feia, com retrataria aquesta escena, no? I quins planos faria, i li sortia sol. I pensava, això és talent pur. O sigui, és que això et surti sol i no hagis de fer cap mena de planning, de res, i et surti el que et surt, és talent pur. O sigui, o neixes així o és impossible de fer, i Spielberg ho fa, i per això és el millor. Per mi és el millor director de la història, Spielberg. Sí, la veritat, i una de les meves pel·lis que podria estar en un top 10 per mi és La Terminal, amb Tom Hanks. Sí. La Terminal, bueno, clar, és que, o sigui, Parque Jurásico, E.T., Hook, o sigui, totes aquestes pel·lícules que són la meva infància, no? I sí, crec que els que ens dediquem a això, o els que ens fascina tant el cinema, és perquè ens vam enamorar d'una pel·li de Spielberg abans i tot de saber qui era Steven Spielberg, no? I mires enrere i dius, ostres, és que Jurassic Park, Indiana Jones, E.T., o sigui, tota La Terminal, no? Forrest Gump, Salvar el Soldado Ryan. No, Forrest Gump. Ai, no, perdó, Forrest Gump no, ara m'he liat amb el CMX, però estava pensant en el Tom Hanks i he anat a Forrest Gump. Però sí, Salvar el Soldado Ryan, o sigui, totes aquestes pel·lícules que de petits ens van enamorar, no? Com ens va passar a molts, i era l'Spielberg, o sigui, i era tot gràcies a Spielberg. Jo me'n recordo el VHS de Hook, i el tenia gastat de les vegades que l'havia vist, i és una pel·li que la gent diu, no, és que no és tan bona, tal. Pues a mi m'agrada molt Hook, i el mateix amb E.T. i Jurassic Park i totes aquestes, no? O sigui, bueno, i fa l'any passat que vaig veure West Side Story vaig pensar, mare meva, o sigui, ja era bona l'original i era impossible, però l'ha fet millor. O sigui, és un home que tot el que toca, menys Ready Player One, que és bueno, és una pel·li que no m'agrada gens, crec que menys Ready Player One, totes les altres és que són obres mestres i indiscutibles, i vull pensar que Fabelmans també ho serà. Sí, jo la veuré. Jo la veuré perquè em sembla una persona amb una vida interessant de saber com és. Sí, o sigui, veure com això, no? O sigui, com neix aquest nen que no necessita storyboard per res i ho veu tot en el cap tan clar,
em sembla que serà... sí, o sigui, ens emocionarà a tots. També el cast és molt bo, no? El Paul Dano, la Michelle Williams, el Seth Rogen... o sigui, és gent que m'agrada com treballa i a sobre veure'ls dirigits per l'Spielberg és que poques combinacions millors. Sí, sí. I un altre que no has comentat, que també m'agrada molt de l'Spielberg, que és El Imperio del Sol. També. És que n'hi ha tantes que són tan bones. O sigui, la llista de Schindler. I no l'hem dit, saps? O sigui, és de les millors que sí, és que n'hi ha tantes que no te les acabes mai. Menys Forrest Gump, que he tingut aquí el lapsus. Però Forrest Gump és una altra pel·lícula que m'agrada molt, també. Sí, és la meva preferida, sí. Bueno, és que el CMX, pobret, després de Regreso al Futuro i Forrest Gump. Però això, sí, que Spielberg és el puto amo. Sí, titular. Sí. Em pots titular per aquí, Marta Ferrer 2 punts, Steven Spielberg és el puto amo. Molt bé, molt bé. Alguna pel·li que estiguis esperant pel 2023? Mira, Fablemans, segur, número 1 en la llista. La de Barbie. Barbie de Greta Gerwig, una altra directora que em xifla. M'encanta Lady Bird, m'encanta Mujercitas, i vaig veure el teaser de Barbie i em va semblar que és un geni, Greta Gerwig. I tinc moltes ganes, o sigui, des que vaig veure les imatges del rodatge amb Margot Robbie i ja em sortirà Ryan Gosling vestits de Barbie i Ken patinant com si fossin els 80, o sigui, li tinc moltes ganes a la peli. I després de veure el tràiler el teaser encara més. Oppenheimer del Nolan, en què diu que, com sempre diu, no va fer servir efectes visuals i va detonar una bomba atòmica. Vale, Christopher, el que tu digues. Però totes les pel·lis del Nolan sempre són... vull dir, tenen molta expectativa. Jo crec que aquestes són el meu... The Banshees of Inisherin, del Martin McDonagh, amb el Colin Farrell i el Brendan Gleeson. Tres anuncios a les afueres. Em sembla un guió d'aquells dignes d'estudi, d'aquells que s'haurien d'ensenyar a les facultats de guió, i perquè és una obra mestra, i Martin McDonagh em sembla un gran guionista i un director bo també. I The Banshees of Inisherin també li tinc moltes ganes. Aquesta crec que s'estrena al febrer també, o al març. Bueno, sí. Me'n deixo moltes segur, però aquestes són les que més em venen al cap. Jo de pel·lícules estic esperant The Whale. També, tens raó, The Whale, sí. Perquè serà un comeback, una pel·li que és comeback. I ara s'ha com desinflat molt The Whale i ja no en parla gaire ningú, però hòstia, sí. M'estranya perquè Brendan Fraser jo crec que estarà nominat als Oscar sí o sí. Veurem, perquè ara s'ha desinflat, és això, ja quan es va estrenar ara no recordo quin festival era. Bueno, quan es va estrenar tothom parlava d'ell i tal, i ara fa molts mesos que no s'està parlant gaire d'ell, però sí que és una pel·lícula que tinc ganes de veure, sobretot per veure-la ell. Em va agradar La mòmia en el seu dia. Saps que la vaig veure de molt petita i la recordo poc, i serà d'aquelles pel·lis que recuperaré abans de veure The Whale. No tenen res a veure, simplement que surt el Brendan Fraser, però sí, és d'aquelles que vaig veure com de molt petita i no la recordo, o sigui que l'hauria de recuperar. Jo crec que si ets petit o adolescent és més fàcil de recordar George de la Jungla. Sí, també, però aquesta crec que no la vaig arribar a veure mai. Però sí, tinc el referent de George de la Jungla, sí. Devia ser bastant de ment oberta, Brendan Fraser en aquella època per passar d'una història a l'altra. Bueno, era un tio amb molt range, que es diu, amb un rang molt gran a nivell d'actuació. Sí, i tant. De lo més seriós a lo més bèstia de comèdia que es pot fer. I ara sembla que farà una cosa que és tot el contrari, no? Vull dir que tinc ganes de veure què hi fa a The Whale. El seu paper més seriós en anys. Sí, bueno, clar, havia tingut aquesta història, no?, de que va patir abusos per part d'un productor, em sembla que era de Hollywood, i per això no l'havien deixat fer res. I ara ha tornat i sí, tinc ganes de veure què ha fet.
Sí, i jo de sèries estic esperant ara, al gener, que torni la nova temporada de Sex Education. Sí, és al gener? Normalment les temporades les estrenen al gener. No sé si ara, el 2023, serà diferent. Ostres, doncs aquesta no ho tinc... No ho tinc clar, i mira que m'he mirat avui la pàgina web de Netflix i ara no sé si l'he vist. Sí, Sex Education és una gran sèrie i tinc ganes de veure com continua. La tercera de Ted Lasso, a veure si l'estrenen ja, en algun moment. La nova de Severance, que no sé si arribarà aquest any, espero que sí, que no ens facin esperar fins al 2024. I hi ha una sèrie d'Apple TV que es diu Shrinking, que és dels creadors de Ted Lasso. Bueno, de fet és de dos dels creadors de Ted Lasso, i surt el Harrison Ford fent televisió i tinc ganes de veure-la també. No estic tan en ment, les sèries. Mira, m'hauria d'haver mirat això, veus? Però sí, Ted Lasso, sobretot. O sigui, que torni a Ted Lasso i Severance, que són les que més necessito, com si fos una droga. Per consumir-ho. Sí, exacte. Jo com si fos una drogata, una yonqui de les sèries, que és el que sóc. Has vist la sèrie Tu no eres especial? No. Això sempre passa, veus? Que veus 55 sèries a l'any i llavors hi ha algú que et diu però has vist aquesta sèrie? I dius, no. I ja queda com que no veus tantes sèries. Però sí, no. Tu no eres especial? Com és en... És espanyola. Ah, vale. No, Sí. doncs no l'he vist. No l'he vist. No. Sí, amb la Dèlia Brufau, sí. Doncs no tinc el plaer. I Miércoles? Sí. La de Miércoles, sí? Sí. Què tal està? Bueno, una sèrie per adolescents com qualsevol altra. Sí? Crec que té un gran problema, que és que està desaprofitada i no veig a Tim Burton per enlloc i crec que tenia una premissa molt interessant que es podria haver jugat molt amb l'humor negre i al final és una sèrie d'adolescents com qualsevol altra. Va ser una mica decebedora. Tim Burton ja fa anys, no?, que està una mica de capa caiguda, potser? Sí, segurament. Passen molts directors que al final no aguanten el trote, no?, i el ritme, i al final aquesta és la marca també d'un bon director i d'un director que potser no és tan bo. Sí, però bueno, té algunes pel·lícules pel record també. Sí. Com, per exemple, Charlie la fàbrica de xocolate, per mi. Eduardo Manos Tijeras. Ara no se m'oblidarà totes les pel·lícules que ha fet mai el Tim Burton, però sí, o sigui, sí, ha fet grans pel·lícules, sí, però ara, bueno, almenys amb Wednesday per mi no... També ha dirigit pocs capítols, però l'han venut com en plan Tim Burton's Wednesday, però jo no el veig enlloc, el Tim Burton, en aquesta sèrie. No, és que no el veig, ni en l'estètica, ni en la direcció, ni res de res. No? Bueno, no, les ganes de veure-la se m'estan anant, No, ara no vull ser jo algú que bueno, no vull fer-te això, però a mi no... Em va decebre, sí, li tenia ganes, sobretot per la Jenna Ortega, que és una gran actriu, però no m'ha convençut. Llavors, no esperaràs a la segona temporada, oi? No em cal la segona temporada. Si la volen cancel·lar, endavant. He vist que en els últims 10 vídeos del canal Dies de Cine has col·laborat amb 7 o 8. Et faràs col·laboradora habitual? No ho sé, això depèn del Marc, de lo que vulgui fer el Marc. A mi m'agrada passar-me per el canal, és molt divertit sempre que fem vídeos junts i m'ho passo molt bé. Sí, es nota. Sí, i és un mitjà diferent, que també em permet fer coses que a la ràdio o en altres llocs no puc fer o no faig, simplement. I sí, està bé. També col·laboro en un altre... Bueno, en un Twitch, de fet, ara ja que és el Parlem-ne, que és en català i és sobre cultura i anime i manga i això. I també és un altre format que és molt divertit i que em trobo còmode, també. Al final, quan fas això, t'has d'intentar diversificar també molt, no? I si t'ho passes bé fent alguna cosa, doncs fes-ho. És el meu lema.
Doncs ja ho miraré, ja miraré a veure què tal és, el parlem-ne. Ara crec que estaven fent un directe. No, bueno, ara això no sé quan s'emetrà perquè està gravat, però quan estem gravant això estan fent un directe a Twitch. Però sí, està molt bé, és un canal molt guai, el fa una amiga meva, que és l'Adriana Díaz, que en sap moltíssim, i val molt la pena. Clar, i formats com YouTube o Twitch, com tu dius, et permeten expressar-te més lliurement i, en canvi, a altres mitjans com la ràdio o televisió has de seguir un guió, no? Valgui la redundància. Sí, no és que hi hagi tant censura ni res d'aquest estil, evidentment, perquè no n'hi ha, però, bueno, són mitjans diferents i no tens el mateix temps a la ràdio que el tens en un Twitch, que el pots fer tan llarg com vulguis, i no tens el mateix públic i no és el mateix registre ni el mateix format, no? A la ràdio no en veus i a Twitch sí. Sí, però vull dir, a Twitch et pots expressar amb la gent que tens al voltant com si estiguessis tenint una conversa amb un amic, com ara aquí, no? Sí, exacte, sí. Bueno, és un altre format i a mi m'agrada Twitch, és un format que m'agrada molt i m'agradaria explorar-lo més. Tindrem canal properament de Marta Ferrer al Twitch? No crec, no ho sé, depèn de moltes coses, depèn de la vida, no? Però sí que és és un canal que m'agrada, és un format guai, m'hi estic enganxant, estic molt enganxada al Gerard Romero, si ens està veient. Sí. Hola, Gigantes. M'agrada molt el que fa. I és algú que se la va jugar moltíssim i que tenia una feina superestable i la va deixar i es va fer el Twitch i li està sortint molt bé i m'agrada molt tot el contingut que fa i home, és un bon referent no estic dient que deixaré la ràdio per fer-me Twitch, ni molt menys, però bueno, és un bon referent de que hi ha vida més enllà i de que es poden fer coses molt xules i molt ben fetes en altres mitjans que potser no són tan tradicionals. A mi m'encanta la ràdio i m'encanta el suplement i tant de bo fer-lo molts anys i continuar fent el que faig, o sigui, és que encantadíssima de la vida. Home, clar, i si estàs encantada, per què canviar? Clar, sí, no... I en el cas del Gerard no ho tinc clar, no tinc clar si ho va deixar ell o el van despatxar. Ell el que explica és que va marxar ell. Bueno, juraria que el que explica és que va marxar ell i va muntar el Twitch, no? Va ser un salt una mica al buit, perquè crec que ell explica que sí que tenia... sabia que tenia un públic potencial i que li agradaria... Bueno, que vull dir que si ho feia no estaria allà sol parlant amb dues persones, però bueno, va ser un salt al buit i li ha funcionat molt bé i la veritat és que està demostrant que es pot fer... Bueno, que potser la gent associa més al Twitch a l'Ibai o no sé, al Rubius o no sé qui més hi ha a Twitch, el Greg aquest, que no sé mai com es pronuncia, Greg l'Auron, sí. I en canvi es pot fer una cosa molt similar a un programa de ràdio, no? Jo crec que el Gigantes o sigui, jo me l'escolto com si fos un programa de ràdio i funciona 100%, no cal ni que te'l miris. Un tipus podcast, no? I segueixes algun podcast ja que parlem d'això? De podcasts n'escolto pocs, la veritat, perquè escolto més la ràdio. I n'escolto... M'agradaria escoltar-ne més, però quan no estic fent ràdio, estic escoltant la ràdio. Aleshores em costa... Sí, no hi ha cap així ara mateix que escolti molt regularment, la veritat. Ja. Jo tampoc soc molt de podcast. Jo soc més de vídeos tipus xerrada d'entrevista com l'u d'ara, per exemple, El sentido de la birra. Sí, exacte. I res, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem en una propera ocasió. Fins aviat! Adéu!